El femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei rebia el Gavà amb la necessitat d'aconseguir una victòria. Les entrenades Parisa Rabassa es troben a la part baixa de la classificació, una situació totalment anormal per a elles. Guanyar contra un rival de la part alta, com era el Gavà, donaria una bona dosi moral a les molinenques. Un primer parcial de 6-0 donava esperances als Molins. Gràcies a una gran defensa, l'atac rival no generava perill. Al final de la primera part es va reduir molt la diferència. Es va finalitzar el primer temps amb un 13-10 al marcador. I Sarrabassa va ser expulsada per protestar. I des de la graderia va veure com el Gavà reduïa la diferència a només un gol. La situació es va complicar per a les guerreres, que davant els obstacles se'ls va fer difícil mantenir la serenitat i ser constants per poder emportar-se el maig. Finalment, un ajustat 23-24 va deixar el Club Esportiu Molins de Rei tocat i sense puntuar davant el Gavà, tot i haver lluitat fins al final. Doncs som aquí després del partit amb la capitana del Club Esportiu Molins de Rei, de l'handbol femení, amb la Inés Solana. Bona nit, Inés. Quina valoració treus d'aquest partit una mica, doncs? Una mica valoració malament, no? Perquè hem començat molt bé, hem començat amb un parcial de 9-0 i després amb la sensació que ens està passant últimament, no? Sembla que no acabem d'aguantar els resultats, no acabem de controlar el temps del partit. Exclusions, sempre tenim masses exclusions i, bueno, una valoració una mica negativa, la veritat, una mica negativa. Al final de la primera part us han expulsat a l'entrenadora, s'ha lesionat una jugadora. Bé, partit injust, podríem dir. A veure, injust, bueno, podríem dir que hem tingut algunes accions una mica injustes, no? Jo crec que l'expulsió de la Isa, la nostra entrenadora, no era expulsió, podien haver-la amonestat potser amb una targeta groga primer, per avisar, després com a molt amb 2 minuts, però no amb una targeta vermella i 4 minuts. No? O sigui, això sí que ho he vist una miqueta injust. Després, bueno, no han pitat gaire bé, però no podem culpar els àrbitres. No? Nosaltres hem tingut errors fonamentals que no tindríem de tenir i pèrdues de pilota i, bueno, massa precipitacions que no les teníem d'haver tingut. A més de, doncs, això que comentaves de la manera de pitar dels àrbitres, no, que de vegades, doncs, influeix molt en el partit. Què ha faltat perquè el resultat final de l'Electronic no sigui un 23-24 i no un 24-23? Suposo que ha faltat una miqueta de serenitat per part nostra. O sigui, nosaltres tindríem d'haver jugat una miqueta més tranquil·la, tindríem d'haver aguantat més la bola, és el que estem comentant, no? I no precipitar-nos i aguantar el marcador. Amb un marcador a favor, doncs, has de jugar més tranquil·la i no tenir aquests nervis, no? Potser aquests nervis els estem tenint perquè, bueno, venim d'una sèrie de derrotes, venim d'una temporada una mica estranya, a la que no estem acostumades a estar ni a patir, i això ens crea un estat de nervis que, bueno, que ens fa, doncs, això, tenir errades que no les tindríem de tenir. Doncs, Inés Solana, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I molta sort. Gràcies.